Carregues el metre de Tarragona en ple centre de la ciutat, a prop de la Rambla, del Mercat Central, de la Tàrraco Arena Plaça. I ara el que farem és viatjar sota terra. I direu, què hi ha sota terra, a Tarragona? Ruïnes romanes? No pas, en aquest cas no, sinó una cova urbana de grans dimensions, desconeguda per molts tarragonins i tarragonines. I sabeu per on s'hi accedeix? S'hi accedeix per un pàrquing, pel pàrquing d'aquest edifici del carrer Gasòmetre. Josep Lluís, què tal? Bon dia, què tal? Una cova que imaginem que es va descobrir amb la construcció d'aquest edifici, tot forat. Sí, quan van començar a aprofundir, doncs la màquina en un moment donat va trobar un forat i van dir, coi, què hi ha aquí? Van entrar l'arquitecte, va veure que això continuava, va crear un amic seu, arquitecte, també era aficionat a la muntanya, fins que va arribar a un punt que hi havia un pou i van dir, ei, llavors es van avisar a nosaltres. I van començar a explorar i va aparèixer tot el que veureu ara. Quin any va ser això? 1996, novembre. Pep, què tal, com estem? Molt bé. Això és el que veurem de seguida? Això és on baixarem ara a refrescar-nos una mica. A refrescar-nos? Temperatura? La temperatura d'allà baix és constant. A nivell d'atmosfera potser estem parlant d'uns 18-19 graus i l'aigua està algú per sota. Micròfon, casco, neoprè, estem preparats. I aquest és l'accés, Sergio? Sí, perquè és per on comença l'accés a la visita a la cova, això és un aqüeducte romà. Anirem cap a aquella direcció d'allí i ens trobarem que és l'entrada de la cova urbana de Tarragona. És a dir, és un conducte per on els romans feien circular l'aigua en aquestes obres d'enginyeria que feien. És realment impressionant. Aquesta és la part excavada a la roca, aquesta galeria romana, per on circularia l'aigua. Josep Lluís, vine, vine, cap aquí. Estem una mica estrets, la veritat. Això s'acabarà enxamplant, imaginem. No. Quan baixem a la cova, no... No. Ara mateix trobarem un forat que tira per avall. Pep, això és una cova de roca calcària, però és que, a més, estem molt a prop del mar. Sí, ara estem baixant, baixarem gairebé fins al nivell marí, i estem baixant per una sèrie de tubos de pressió que van ser excavats en època periglacial, i l'aigua el que va fer va ser totes aquestes formes arrodonides, i a poc anirem baixant amb l'ajuda dels esgraons i les cordes fins als llacs. I ja som al primer dels llacs. Impressionant, mireu quina aiguada. De seguida ens hi submergirem. Sergio, impressionant, eh? Déu-n'hi-do. No sembla que estiguis a sota d'una ciutat, oi que no? No, de cap de les maneres. Ara podrem nedar? Pues a partir d'aquí sí, perquè aquest és el primer llac. Passarem al primer sifó, que antigament t'havies de capusar. Ara, com que el nivell d'aigua està molt baix, doncs ja no cal. Hem passat el primer sifó, espectacular, haver de capbussar-se, lògicament ens quedava una mica d'espai, per arribar en aquesta sala, que és... Sala Forner. La sala Forner és la primera gran sala, sí, d'aquesta cova, no? Hi ha dues sales principals, la sala Forner i la sala Maginet, que és l'última. Veus? Ho veus? Apoya l'esquerra darrere teu. Avui visitem aquesta cova per traslladar-la a tots els nostres espectadors, però la gent que ens està veient pot venir a visitar-la? Sí, pot venir qualsevol que vulgui buscant a la nostra web, que és www.siet.cat. Això ja és una sala submergida, aquí ja no... Ja s'ha d'entrar busseig i no hi ha solució. Per tant, aquí arribem, aquí acabem aquesta expedició per l'interior de la cova urbana de Tarragona. Ara el que ens toca és el recorregut a la inversa i buscar novament la sortida i tornar a la vida real, a la ciutat de Tarragona. Impressionant. Realment sortim de la cova sense paraules. Bé, sortim d'aquest magatzem del carrer Gasòmetre de Tarragona. Jo som a l'exterior, a la ciutat de Tarragona. Una experiència única que es pot viure durant tot l'any, però molt recomanable per l'estiu aquí a la ciutat de Tarragona.